Molt bona tarda a tots i a totes, i sigueu molt benvinguts a aquest acte d'un nou cicle per un país lliure. En aquest cas seria un projecte d'òmnium cultural que vol, que pretén, que intenta, que posa tot l'esforç perquè contribueixi, ajudi a generar una etapa nova al moviment independentista del nostre país. Superar en definitiva aquest moment de desencís, de desmobilització, d'esgotament, de certa fatiga. En aquest cas, la repressió ha fet la seva feina, o està fent la seva feina, que trobi nous lideratges des del punt de vista social i que incorpori també nous actors del moviment independentista. Aquest és el seu objectiu, i per aquest motiu, arreu de Catalunya es faran 40 actes amb aquestes característiques. Per tant, us agraeixo moltíssim que estigueu aquí presents i us deixo en mans de l'Edgar Roz, periodista àmpliament conegut que sempre respon a les demandes que li fem des d'Òmnium Cultural del Tarragonès. L'Esther Gomis, ella sempre està, ara l'he conegut avui, però ja m'ha deixat molt clar que ella sobretot és pagesa. És pagesa de Villalong del Camp i presidenta de la DOP de l'Avellana, per tant, de la denominació d'origen del Avellana. Quim Forn, àmpliament conegut, va ser conseller d'Interior a l'octubre del 17, va ser cessat per l'aplicació de l'article 155 i membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural. L'Aida Roca és filòloga i creadora de continguts i, finalment, el Genís Cinca, també molt conegut per tots nosaltres, com a periodista, articulista, una persona del món de la comunicació. Tots ells representen, o volem que representin, algun aspecte de la societat, de la nostra societat. I també us convido, per tant, que sota la direcció i coordinació de l'Ricard sigueu, evidentment, absolutament sincers en les vostres participacions. Us ho agraïm i us ho agraïm moltíssim. Moltes gràcies. De nou, benvinguts a tots i a la part. Gràcies, Zacarías Senat, president d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Gràcies per la benvinguda, gràcies també per fer una miqueta la feina d'introducció de l'acte. Benvingudes i benvinguts a aquesta sala magnífica de l'Amagatzell de la Cooperativa Obrera Tarraconense, una entitat plena d'història que representa molt bé l'esperit de la ciutat i em sembla que també pot representar molt bé l'esperit del debat i de l'acte que avui organitza Òmnium i que, com deia el president del Tarragonès, doncs forma part d'una campanya que s'està fent de 40 actes, a més d'una quarantena d'actes que s'estan fent per tot el país. Un debat o un acte que vol debatre en positiu com reactivar el moviment independentista després del sotrac dels últims anys i el que farem i el que fa la campanya d'Òmnium i en aquest cas l'acte que organitzem a Tarragona és donar veu a gent plural, a gent molt diversa, a gent, a persones, amb perfils professionals molt diferents. Gent que d'alguna manera, malgrat aquest moment de desencís, continua picant pedra en el seu àmbit professional o en l'activisme polític, cultural i social del país. Persones que continuen treballant des del món empresarial, des del món sindical, des del feminisme, l'ecologisme, des del tercer sector, des de la cultura, des de les entitats juvenils, des de la lluita per l'habitatge, sectors claus de la nostra societat que mantenen aquest esperit viu i aquesta reactivació en positiu que és el que pretén la campanya d'Òmnium, aquest un nou cicle per a un nou país. Així que, fetes ja aquestes introduccions, us presento els convidats i convidades a l'acte d'avui. Zacarías Senat ja feia una petita síntesi, una pinzellada. Ens acompanya Esther Gomis. Ella és pagesa. M'han posat aquí un ampli currículum, però sobretot és pagesa. Productora d'avellanes Negreta i d'ametlles Marcona, de Vilallonga del Camp. Des del 2012 dirigeix i gestiona una empresa familiar, concretament Horn de Carrosset, especialitzada en la producció d'avellanes, ametlles i oli. I, com dèiem, és la presidenta del Consell Regulador de Denominació Origen Protegida Avellana de Reus des de fa poc més d'un any. Ha estat, a més, una de les impulsores del grup de dones del món rural, una associació, un grup de dones
ramaderes i pageses de tot el país que vetlla per donar visibilitat a la seva feina. Així que ella és una de les convidades. Esther, moltes gràcies per venir. Bona tarda i benvinguda. Ens acompanya Quim Forn, no necessita gaires presentacions, però cal, val la pena dir que és advocat i que actualment és membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural. Ha participat activament en moltíssimes iniciatives socials i polítiques a favor de la cultura, de la llengua i de la nació. Ha estat regidor de l'Ajuntament de Barcelona, primer tinent d'alcalde, i va ser nomenat conseller d'Interior en el govern del president Puigdemont. Va ser condemnat pel Tribunal Suprem a 10 anys i mig de presó per un delicte de sedició i va estar-se 3 anys i 8 mesos a la presó fins que va ser indultat. Actualment treballa al grup Mediapro. Quim Terré, bona tarda i benvingut a Tarragona. Gràcies. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens acompanya també l'Aida Roca, ella és filòloga i creadora de continguts digitals. A la xarxa la coneixem com la filòloga de Guàrdia, el canal on difon continguts en català i sobre la llengua catalana. Compta actualment amb més de 22.000 seguidors a Instagram, més de 15.000 a TikTok i gairebé 8.000 a YouTube, on publica vídeos amb trucs fàcils per aprendre a parlar el català, sobretot en l'àmbit més col·loquial, el que parlem tots plegats. I també col·labora al programa Random del canal SX3 amb vídeos sobre el català. Aida, també, benvinguda i moltes gràcies. Filòloga de Guàrdia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I també ens acompanya amb un altre perfil professional el periodista i escriptor Genís Cinca, llicenciat en Ciències de la Informació, ha estat corresponsal a Itàlia, s'ha especialitzat en l'àmbit de les biografies i les memòries. En les seves vides anteriors podríem dir que va ser model publicitari, venedor fins i tot d'apartaments d'estiuets, crític literari, professor d'italià i fins i tot ell reconeix, no sé si en públic o en privat, que ha estat un negre literari, és a dir, que ha fet feina per famosos escriptors. El podem veure sovint a TV3 fent retrats de personatges i ha retratat moltes personalitats catalanes a la secció Honorables Catalans. Algunes d'aquestes es van incloure precisament en el llibre que porta aquest títol, Honorables Catalans. Però sobretot, i des del punt de vista d'Òmnium, encara té un punt, un valor afegit, ell és l'autor del llibre El cavaller Floyd, la biografia d'un dels fundadors de l'entitat Òmnium Cultural, Joan B. Cendrós, l'empresari del popular Aftershave Floyd. Cinca, ja t'ha votat en el nota que havia fet coses de publicitat, no? Molt bé, doncs, ara podríeu dir allò de què fem aquí, un exconseller, una pagesa, una filòloga i un periodista, escriptor publicitari. Doncs, escolteu, estem aquí per reactivar-nos tots plegats i per pensar en aquest nou país, no? En aquest nou cicle que, com diu Òmnium Cultural, que com fixa Òmnium Cultural, s'obre en aquesta etapa. I com que el Quim és membre de la Junta Nacional d'Òmnium, li demano així d'entrada que ens digui què voleu amb aquest eslògan, un nou cicle per un país lliure, què preteneu, quin és el missatge que voleu llançar amb aquesta campanya, que avui arriba a Tarragona, però que s'està fent per tot el país. Molt bé, primer ja mateix agraïm a Òmnium Tarragona la invitació. I bueno, he estat acompanyat de companys tan diferents, però jo crec que una cosa en sortirà, una cosa en sortirà de política, perquè crec que tots toquem temes diferents i jo crec que tots temes importants pel país i per aquest nou cicle que doncs, volem encetar ara. A veure, Òmnium Cultural enceta aquesta... no és una campanya, vull dir, aquesta idea del nou cicle, perquè han transcorregut doncs ja 5 anys des de l'octubre, va ser un moment importantíssim pel país, va ser un moment clau, va ser un moment que jo crec que es va demostrar la determinació del país, però també és veritat que en aquests moments necessitem doncs, una nova empenta per finalitzar el camí que vam començar l'octubre. És tan senzill com això, tan senzill de dir, complicat segurament de fer-ho,
però també estem acostumats a fer aquelles coses que són més complicades. Nosaltres som dels que creiem que l'octubre va ser una gran fita. No, ni renunciem ni tan sols creiem que s'hagi de passar per un lloc. Hem de continuar endavant i hem de recordar aquell dia com una gran mobilització, una mobilització històrica, probablement la mobilització més important que ha viscut el país en els darrers 300 anys. I per tant, des d'aquest punt de vista, només podem reafirmar-nos en el que va succeir. Una altra cosa important d'aquell dia. Aquell dia vam veure molta gent determinada, molta gent amb idees diferents, amb sensibilitats diferents, que és també el que representa un cultural, i també vam veure gent doncs, molt transversal des del punt de vista de l'edat, generacions molt diferents. Jo recordo veure gent gran doncs, que anaven a votar, que els acompanyaven en cadira de rodes, pel costat que hi havia els nens. Jo crec que aquesta visió de l'octubre no l'hem de perdre, perquè per nosaltres va ser una fortalesa. Una fortalesa que no hem d'oblidar pels temps que vindran i pel que hem d'afrontar. Aquest nou cicle què vol dir? Hem après coses de l'octubre, hem après coses que hem fet bé i coses que potser hem de millorar. En aquelles que crec que hem de tenir-les en ment és de que nosaltres no assolirem l'objectiu final, que és la independència de la República Catalana, sinó hi ha una mínima unitat, aquesta unitat que avui s'ha escardat. Però en lloc de dir, escolta, ens asseiem a plorar, ens acompanyem, no hi ha unitat, nosaltres des del moment decidit de començar a treballar, de començar a crear les condicions entre els diferents actors perquè es produeixi aquesta unitat. Som conscients que la independència de Catalunya no s'assolirà només des del món cultural o de l'ADC només o dels partits polítics, sinó que necessitem una altra vegada recuperar un full de ruta compartit entre tots els actors. Però és que a més, també hem de ser conscients que hem d'incorporar noves gens, noves generacions, ens interessa especialment la gent jove, però també diferents sectors. El sector empresarial, crec que l'1 d'octubre va haver una mobilització important del sector empresarial. A vegades ens quedem que els grans empresaris, que si la Caixa, que si el Banc de Sabadell, que si aquest no hi és. Escolti, al costat d'aquests hi ha centenars i milers de petits empresaris que sí que hi eren i que s'hi van mullar. També estem al sindicalisme, citem els nouvinguts que han acabat d'arribar a Catalunya i que necessiten també d'alguna manera sentir-se partícips d'una comunitat i en aquest cas ha de ser govern, que sigui la nostra comunitat, la comunitat de Catalunya. I tots aquests sectors nous, tots aquests sectors que potser en un moment donat sí que hi van participar però que ara estan una mica desencisats, hem de tornar a crear aquestes condicions per tornar a seure. Nosaltres som conscients que es produiran nous fets, que es produiran noves oportunitats i que aquestes oportunitats ens han d'agafar una altra vegada cohesionats i amb fortalesa. Crec que tothom té raó quan diu, escolta'm, no estem cansats, estem desencisats, no ens agrada. Jo la gent, escolta'm, jo crec que hem d'aprendre una cosa que és bàsica, aprenguem a descansar i també aprenguem a no tirar mai la tovallola. Nosaltres no podem tirar la tovallola. Primer perquè hem de valorar d'on venim i el que hem fet. Si tu mires des d'una perspectiva històrica, veus que el nostre país, la nostra nació, ha avançat moltíssim i que hem arribat més lluny del que havíem arribat mai i que som més gent dels que havíem estat mai i que per tant això és importantíssim i no ho podem perdre. I hem de recuperar una vegada més aquest discurs de l'esperança, el discurs de la il·lusió. Hem de recuperar la moral de victòria. Jo crec que quan diem hem de crear aquelles condicions necessàries vol dir també apartar els discursos negatius, els discursos d'enfrontament. Jo crec que això no ens porta enlloc. I per tant, des del món cultural estem començant a treballar amb aquests diferents sectors. Des de la Junta i el mateix president estem tenint moltíssimes reunions que esperem que donin el fruit de poder, tan sols una cosa molt senzilla, que puguem tornar a seure tots plegats per començar a dissenyar quin ha de ser, a partir de la situació que avui vivim, quin ha de ser el pla d'acció de cara al futur. I jo insisteixo que d'oportunitats no faltaran, n'hi haurà moltes, i potser a vegades n'hi haurà més aviat del que ens pensem. Hem vist aquestes resolucions darreres dels tribunals europeus, totes elles ens donen esperança. Hem vist, si voleu haver-ho fet molt petit, però l'acte que es va celebrar ara fa pocs dies amb la cimera franco-espanyola, com per primera vegada des de fa molt de temps
tots els partits i les entitats independentistes han estat capaces de seure i de convocar conjuntament. I aquell dia vam veure, malgrat l'hora, malgrat la distància, doncs per molta gent que no, que des de Barcelona, malgrat tot, es va veure la gran mobilització que es va produir. Per tant, jo el que us donaria és que tornéssim a recuperar aquesta esperança. I sé que no és fàcil, però, com us deia abans, donem-nos un temps de descans, però el que no podem fer mai és fer la toalla al mar. No hi ha ningú que hagi abandonat, deixat de ser independentista. Però hem de continuar treballant pel camí aquest que vam començar l'1 d'octubre. I en aquest nou cicle és el que volem fer, incorporant nous lideratges, incorporant noves persones en aquest projecte, en aquest somni, si voleu, doncs que vam començar l'1 d'octubre, podem dir que fins i tot vam començar molt abans, lògicament, però que diem, va culminar en una primera etapa l'1 d'octubre i que hem de ser capaços de continuar. I en això, per aquí va el que diem del nou cicle. Doncs a partir de les explicacions del Quim Forn i amb aquesta moral de victòria, agafant les paraules, recuperar la moral de victòria, el discurs en positiu, demanaré a l'Ester, a l'Aire i al Genís que ens expliquin doncs, això, en el cas de l'Ester, per exemple, aquesta implicació, aquesta dedicació al sector primari, ella representa el món de la pagesia al nostre país, al camp de Tarragona, per què t'hi dediques professionalment i en fi, quines són les teves aspiracions professionals de present i de futur. Bé. Bona tarda a tothom. Jo em dedico a fer de pagesa perquè és el que sóc. Sóc pagesa de naixement, de família, és on m'he anat per tota la vida i és on he crescut, no? Entre mig dels avellaners, corrent pels tancals del Tros. Però bé, jo sóc filla, som dues germanes i bueno, coses que et passen quan ets una dona i en el món de l'agricultura, que és molt masculina, doncs bueno, els pares no és que ens diguessin no us podeu dedicar a l'agricultura, però ens van acompanyar malament a la porta, estudieu i marxeu. Bueno, després d'estudiar i marxar, perquè som dues bones filles, molt creientes, doncs va resultar coses de la vida, no? Que em vas a treballar a laboratoris, no? Fent analista a laboratoris, i bueno, et quedes embarassada i ja no et volen més on treballes. Llavors jo estava a casa amb una criatura, em va vindre una altra, no? I anava al Tros a fer passeig, bueno, que la canalla sortissin una mica i ajudava el pare, la mare, i me'ls mirava i pensava, quan ells no hi siguin, què en farem de tot això? Que això és un pensament, és un pensament que té molta gent, que jo coneixo d'aquí del Camp de Tarragona, no? Què en farem d'aquesta terra quan els pares no hi siguin? I al final jo vaig pensar, si m'haig d'anar a buscar una feina, tinc dos canalles, com ho haig de fer jo, això? Tot que consti que el meu home és molt present, vull dir que és que m'ajuda sempre i doncs mira, si jo sóc aquí és perquè el meu home està cuidant de la canalla, que és la seva feina, naturalment. I doncs bé, em vaig tornar una mica goja, els vaig plantejar als pares, el meu pare al principi no li acabava d'agradar, perquè la vida de pagès és molt dura, i depens molt del medi ambient, depens molt del temps, depèn molt també del que és el preu de mercat del producte, la avellana, no? Ja els pets ja ho deien, no? La avellana baixa, no? Doncs... I bé, el que vaig fer va ser fer marca pròpia i intentem vendre el nostre producte sota la nostra marca pròpia, fent venda directa i ja està. I anar fent una festa... L'experiència satisfactòria? L'experiència molt satisfactòria, perquè faig el que em dóna la gana. Bueno, puc decidir, no?, si treballo 10 hores o 12 cada dia i és el que té ser empresari, no?, en definitiva. Em dedico a portar les terres de casa, a més, resulta que ma germana és tan boja com jo i ara ens hi hem posat totes dues. I per mi és un goig ser sota els arbres de casa meva i treballar amb la meva mare, amb el meu pare i la meva germana, no? I entre elles, entre nosaltres dues, portem la terra, portem l'empresa i ho tirem endavant. Després parlarem de l'activisme, també de la part d'activista de les terres, doncs, impulsant, com deia, el grup de dones del món rural a nivell de tot el país. L'Aire representa aquestes noves generacions de les quals també feia referència al Quim, al començar l'acte, gent jove, en el cas de l'Aire és filòloga, ha estudiat filologia i és una crac, no? Una estrella del món de les xarxes. Explica'ns per què aquest activisme lingüístic.
Doncs Josep, primer de tot, gràcies per convidar-me. Crec que m'heu convidat potser també perquè encara tinc el carnet jove vigent. La meva funció avui. Fins quan el carnet jove? Fins quan dura? Ara dono fins als 30 anys, crec. Abans hi havia el plus, però he fet els 25 enguany, o sigui que em queda poc temps de carnet jove. Sigui com sigui, em vaig posar les xarxes una mica sense pensar-m'ho. Jo creia, tenia una passió per la llengua que va néixer a la universitat, aquí hi ha una de les meves professores, la Carme Oriol. Jo vaig descobrir un món allà a la universitat, és veritat que encara no sé ni per què vaig escollir Filologia Catalana, però la vaig escollir i sigui com sigui, vaig encertar la tria. I en cert moment jo tenia molta afició de mirar vídeos de divulgació de matèries diverses, fos dret, fos arquitectura, fos jo que sé, biomedicina, perquè havia trobat gent que t'ho explicava d'una forma molt amena, que no et feia cap xapa, i vaig pensar que jo vull això amb la llengua catalana. I no ho vaig pensar gaire, penso que si m'ho hagués pensat gaire no m'hi hauria posat, perquè és típic món, que no és precisament senzill. A més, has d'obrir camí, perquè és una cosa que no ha fet pràcticament ningú. Potser sí que hi ha creadors explicant com aprendre català, però d'una forma com a molt més normativa, molt més estàndard. Jo vaig decidir anar una miqueta amb un estil més desenfadat, una cosa que la gent es pogués mirar els vídeos estirat al sofà, com aquell qui diu. I m'hi vaig posar i sí que vaig començar amb la intenció d'explicar coses sobre la llengua catalana, senzillament, coses que a mi em fascinaven, explicar que la paraula treballava de torturar, i això em semblava fascinant, i vaig dir, vull explicar la gent. Però de sobte també vaig veure una necessitat de defensar-los del català, perquè sí que és veritat que els meus seguidors ja tenen més o menys clar que el català ha de sobreviure i tenen més o menys clar aquesta convicció, però alhora vaig pensar que també seria de reforçar aquest missatge i em dedico una miqueta doncs, a tot, tant a parlar d'aquestes curiositats de la nostra llengua, notes normatives per saber més cosetes de del català i això, i també defenso l'ús, faig una miqueta de tot, però tot al voltant de la llengua catalana, intentant que la gent s'ho passi bé i rigui a l'hora que aprèn alguna cosa. I com li deia, com li preguntava a ella, a tu també, l'experiència positiva, fins i tot més del que et podies imaginar al principi? Totalment, de fet, jo m'hi vaig posar sense cap tipus d'intenció de dedicar-me a això i ara actualment jo, a mi em preguntes fa exactament un any què estaria fent jo ara mateix, t'hauria dit, estaria en un institut fent classes. I resulta doncs, que la vida m'ha portat aquí i ara mateix doncs, visc una miqueta del que han donat les xarxes. També és veritat que al principi ha costat i si no tingués els meus mecenes, que són els meus pares, bàsicament això no hauria sigut possible, que són en Joan. Són els meus pares? Sí, són. Un aplaudiment que ve. De tota aquesta generació, no? Com vosaltres, que dissortadament viviu a casa dels pares. En qualsevol cas, com dèiem, l'experiència molt positiva. Després seguim parlant, i de fet això després pot ser una taula d'un debat en què us podeu interpel·lar. El Genís li hauria de preguntar per què va decidir fer doncs una biografia del Joan Baptista Cendrós, del Baptista Floyd, i això que ha suposat en aquest activisme cultural, polític, periodístic... Ve de molt abans, ve de molt lluny. Abans que res, moltes gràcies per convidar-nos. Estem encantats d'estar aquí i una mica atabalats, perquè la veritat és que feu molta patxoca, eh? Quedeu molt bé, aquesta fusta és fantàstica. I per mi Tarragona és especial perquè, ja no hi crec, eh? És especial perquè els meus avis de Manresa, com la teva mare, filla del doctor Redondo. És que m'estan sentint. I ha fet la feina. Van comprar una casa a Creixell. I arran d'estiuejar a Creixell, els meus pares anys després van anar a Altafulla. I he estiuejat sempre a Altafulla. Avui hi he pogut passar. I per mi Tarragona té el significat de passejar per aquí, ho conec bé i sempre bé. A casa han estat una part important de tarragonins. La primera vegada que vaig venir a Tarragona va ser per presentar el Cavaller Floyd a la Seu d'Òmnium. I ens ho vam passar. Ens ho vam passar tan bé, jo no sé si hi havia algú... A la Seu d'Òmnium et diuen que no, eh? A la Cambra de Comerç. A la Cambra. La Seu d'Òmnium és molt petita. Però és igual. I el teu llibre... Aquest hi era, tu hi eres, tu? Sí, sí.
i ara aquest també és, bueno, hi havia la Codina, no sé, entusiasmant, no, ja ho sé, Zacarias, li donaràs molts records, perquè la darrera vegada una mica més és proclamant la República allà. Entusiasmant, ens ho hem passat tan bé, justament per culpa del que jo vinc a explicar avui aquí, que és el foll, i del que et va passar pel foll. I té molt a veure amb aquestes històries que esteu explicant i de l'esperança perduda que deia en Quim. Jo l'esperança la porto de casa bona, bé, pel que t'explicaré. Perquè jo em vaig convertir en periodista, perquè en escriptor, perquè a casa meva, des de molt petit, el meu pare, que es dedicava a l'economia, treballava en un banc, bé, en un banc no, treballava a Banca Catalana. A casa, ell que era economista, a casa hi tenia una col·lecció de llibres impressionant. I jo vaig començar a llegir aquests llibres, alguns dels quals estaven traduïts al català i m'ensenyaven personatges, escriptors com en Faulkner, com en Capote, traduïts per un tal Pedrolo, en una col·lecció de color taronja que era la de Proa, la famosa col·lecció taronja de Proa. I jo vaig començar llegint molt apassionadament aquests llibres i volent ser escriptor. Imagina, de 18 anys, 17, amb els pares pobrets, i un dia els hi vaig dir, i vaig dir, meu pare, al despatx on ell tenia tota aquesta col·lecció enorme, preciosa, per cert, del taronja d'Òmnium, ara veurem com lliga, del taronja del Foix, ara veurem com lliga, i del taronja de la meva vida, que tot és taronja. Ciutadans també és taronja. Ciutadans, sí. Ciutadans, ja s'ha vist que s'ha acabat, no cal dir que. Però ja ho deia, jo era un dia, trien aquest color taronja. No, l'espifiaran perquè aquest color taronja és nostre, és un taronja de Proa i no pot ser bé. Aleshores, després del meu pare li vaig comunicar que jo volia ser escriptor i el meu pare evidentment es va horroritzar perquè va dir, però què estàs dient? Però escriptor, però això no t'hi guanyaràs la vida, és impossible. Dic, i a més en català. Serà com una boig aquest nen, però què fa? Dic, i a més és culpa teva. Perquè aquesta col·lecció m'ha fet que jo volgués dedicar-me a això. I a més m'hi guanyaré la vida. Anys posteriors, després, em van donar un premi per una novel·la, el Josep Pla. La novel·la es diu Una família exemplar, encara la podeu comprar. En què vaig tenir l'oportunitat del mateix despatx que m'havia despertat l'ànima d'escriure, li faig entrega del premi al meu pare. I li dic, escolta, com és que tu, sent economista, tenies tants llibres a casa? On lliga això? I com és que eren aquests llibres que sota el franquisme estaven prohibits i que tu els tenies tots col·leccionats a casa? I com és que, a més, et negaves a que jo fos escriptor? I aleshores un moment màgic es produeix amb els pares, m'agrada molt que hi hagi els teus aquí, m'agrada molt. El meu pare em va dir, és que a mi m'hagués agradat escriure. I m'adono que hi ha coses que una generació no pot aconseguir, però que la següent sí. I és màgic, perquè si tot això no hagués passat pel premi, no hi hagués hagut aquest nexe d'unió, aquesta correlació de força. I és evident que aquesta història del Floyd em demostra, que hi ha una força interna dels catalans, del país, amb la pròpia llengua, que ens impulsa i que fa que avui encara estiguem aquí. I és un fet gairebé màgic, i és cert com la vida mateixa, que hi ha una força interna que ens impulsa. I arriba un dia que m'encarreguen la biografia de Zacarias. Jo aquell dia, i acabo, jo aquell dia vaig anar a casa de les filles d'en Zacarias amb l'única cosa que coneixia d'en Zacarias, que era el Floyd. I em van dir, què tardes a fer la biografia del Floyd? I vaig dir, això en un any ho pelarem. Això en un any seré impelat. Diu, les filles, la Laura sobretot, diu, vigila, perquè darrere del Floyd hi ha molta més cosa. Hi ha molta més cosa. Potser no ets tu la persona que ho ha de fer perquè et sorprendràs del batec intent de la força que comporta aquest suquet. Va passar un any i em van dir, jo el llibre, que no s'ha acabat. Dic, és que ha passat una cosa. És que ha passat una cosa extraordinària. Que és que, efectivament, el menys important del personatge és el Floyd. Perquè acabo de descobrir que en Zacarias,
i 5 empresaris més, la paraula empresari és molt important en la nostra història, l'emprenedoria, el fet de fer coses com aquesta o aquesta. Bé, tu no tant, perquè és periodista com jo. Sí. I per tant, hi ha una força interna que ens impulsa a fer tot això. I en Sandrós, coi, en Sandrós havia fet una cosa a l'any 61 que era increïble, i a mi encara ara em sembla, quan parlem de tot això de l'entusiasme, dels discursos, però ells sempre sortien contents a la foto. Sempre sortien, a més elegants, jo sempre em poso per l'altre, perquè penso, vas a parlar del que parles, i aquesta gent, perquè tenien tres principis, i amb això ja tocava, eh? El primer és no presentar-se com a vencedors, com a vençuts. Ja m'ha sortit la cosa, eh? La primera condició sine qua non per fer activisme és no aparèixer com a vençuts. Hi ha una fotografia fantàstica, que és el dia que els hi retornen les claus d'Òmnium, que els hi han tancat Òmnium, i ells han obert Òmnium a París, que hem de parlar de l'estratègia, eh? Estan contents, i estan eufòrics, i guapos, i elegants, i ben afaitats. No es presenten com a vençuts. L'altre és el que em va passar a mi, que és descobrir la història desconeguda, la història amagada i insòlida que hi ha al nostre país, perquè és increïble i ens demostra que guanyarem. No hi ha cap altre camí, no hi ha una altra sortida, perquè si no el català desapareixerà. I estic tan completament segur d'això que jo, si no, avui no estaria aquí. Jo avui no estaria perdent el temps aquí. Estic tan segur de la victòria, és un fet natural que ens passarà. Em preocupa més com hi arribarem i si estem preparats per això. Em preocupa més preparar l'estratègia per quan això passi, tenir la ballada ben preparada, tenir la filòloga ben... No, és veritat, perquè haurem de menjar moltes de ballades. Enteneu? Requerirà molta força. Però tot això ens passarà. I torno a Cavaller Floyd. La tercera condició, molt important. En Sandrós s'adona que a través d'això, a través del producte que el fa milionari, jo ara m'he afeitat molt bé, això pica que fa por, eh? Ja provarem, eh? No patim, ho provarem. El Sandrós s'adona que amb el Floyd, amb els diners que fa el Floyd, ell pot ajudar a reviscular un fet personal íntim seu que l'emociona i que no vol perdre. Que és que a casa seva, el seu pare, que havia mort quan ell tenia 19 anys, tenia la col·lecció de Proa completa. S'havia subscrit a les edicions Proa i tenia totes aquelles traduccions que jo després volia a casa del meu pare, perquè també les havia comprat anys posteriors. Li va ensenyar que hi havia un batec intern del país que pervivia, que havia superat la guerra civil i que sota el franquisme encara hi havia gent que hi volia lluitar a favor. I va pensar, com podria fer per ajuntar totes aquestes sensibilitats? Com podria passar de l'acció individual d'ajudar un pintor, o un poeta, o un que fa ballades, de manera individual, com puc fer-ho col·lectiu, això? I decideix equiparar el Premio Nadal de Novela, que es pagava en 150.000 pessetes, recordeu les pessetes? Amb un altre premi que seria equiparable amb 150.000 pessetes i que seria el Premi Sant Jordi de Novela. S'acaba d'inventar el Premi Sant Jordi de Novela a l'industrial que fabricava el Floyd. I convoca a 5 empresaris. Ell mateix, en Riera, en Carulla, en Millet Pana, eh? I en Vallvé, en Joier. Són 5 personatges que funden el Premi Sant Jordi. Reviscol la nit de Santa Llúcia, i a la nit de Santa Llúcia, aquell vespre, veuen que hi ha molta gent que, entusiasmada, això era l'any 59, va a la nit, aquesta senyora li va dir una prou volta, molt ben dita, Osma, l'any 59, sabeu com estava això? Sí que ho sabeu, sí. Va tan bé que decideixen que aquells 5 empresaris, bé, hi ha una conversa interessant entre en Millet i en Sandrós, que en Millet li diu, escolta'm, ja està, ja ho tenim això. I el Sandrós, que era molt jove, li diu, no, acaba de començar, és la fundació del món cultural. Ja estic. En aquells finals dels anys 50 o principis dels 60, no? Que ells també estaven
preparat un nou cicle per un país lliure, no? Una mica que fa... Sí, és que m'agrada molt sentir el que deien... Estarem en un moment de refundació, no? De... És que és constant. Els catalans estem constantment, ens estem constantment caient, qui caig, qui m'aixeco, però o sigui, caiem malament. Caiem quan caiem ens fem mal. Com que... El que hem de procurar és no fer-nos mal i aquest renaixement, o sigui, jo estic segur, clar, hem viscut, tots hem viscut les manifestacions dels anys previs. Jo no m'hagués imaginat mai, i tu segurament tampoc amb els teus pares, no sé com els imagino, veure els meus pares cridar independència, independència, però també jo pensava, mare de Déu, jo el dia 17, l'1 d'octubre, veient la meva mare com vestida com si anés a la guerra. Jo pensava, però mas, avui no hi anem, deia, avui no hi anem. Avui no hi anem. Això va ser. Veure això significa veure el que ens tornarà a passar, perquè és inevitable. A veure, com que hem de menjar moltes avellanes, si hem de practicar molt la llengua, li pregunto a l'Ester per aquesta part més d'activisme, no? President del Consell Regulador, impulsor d'aquest grup que es diu Grup de Dones del Món Rural. Què busqueu amb tot això, amb aquesta presència en l'escenari del país? Bueno, l'avantatge que soc pagesa, que n'hi ha pocs, no? Compreu un producte de proximitat, sisplau. I a part soc dona, no? I bueno, doncs són dues avantatges en aquesta vida, perquè llavors et truca tothom, no? Perquè de pagès en tant d'arrones veu que no n'hi ha cap més, no? O sigui, n'hi ha moltes més. Això és perquè no hi ha prou visibilitat. Les dones estem invisibilitzades, no només a la pagesia, sinó en molts llocs. I el que havíem de fer era doncs, donar veu a nosaltres mateixes i fent aquest grup de dones del món rural, doncs el que hem aconseguit és adonar-nos que hi ha moltes dones pageses, moltes dones molt fortes, que tenen molta empenta, que saben tirar endavant contra tot, contra entre pluja, neu, gelades, i elles tiren endavant, no? I doncs, bueno, vaig formar part d'aquesta junta. Ara ja no estic dins de la junta perquè toco massa tecles i o fas una cosa bé o no fas res malament. Com esteu com a col·lectiu de dones pageses? Doncs estem molt bé, estem doncs, bueno, donant visibilitat a lo que és les dones, dir que ja existeixen les dones pageses que han existit sempre, tot i que a l'època doncs, de la meva mare o una mica més enllà, les dones eren les dones del pagès i elles eren mestresses de casa, però elles treballaven al tros. Deien, no, jo no sóc pagesa, jo sóc mestressa de casa, és el meu home que és pagès. Ah, i vostè què fa? Bueno, doncs ajudo quan s'ha d'anar a fer la llenya, ajudo a la collita, porto una mica els comptes i feia de pagesa. Definitivament, si ella no hagués estat allí, el seu marit pagès no hagués tingut temps de fer tot el que feia. I aquestes dones que no es pagaven la seguretat social com a pageses, perquè el pagès no es podia guanyar bé la vida i llavors prioritzava pagar la seguretat social d'ell i la d'ella no, aquestes dones, n'hi ha moltes dones ara, en aquest moment, que estan cobrant una pensió de merda perquè elles no es van poder pagar la seva seguretat social i, o sigui, aquestes dones han perdut els seus drets com a treballadores perquè han treballat tota la vida. Perquè primer van pujar a la canalla, després van estar pels pares i entremig van ajudar, no ajudar, van fer que la seva empresa agrícola, juntament amb la seva parella, el seu home, funcionés. I nosaltres, que som pageses del segle XXI, això ja no ens passa, no ens passa com li va passar a la meva mare, que quan es va donar d'alta a la Seguretat Social aquí a Tarragona i va dir, no és com donar d'alta com a pagesa, i aquell senyor d'aquell despatx li va dir, però vostè no és pagesa, no? Diu, com que no sóc pagesa? Diu, no, vostè va molt ben vestida i endreçada. No, rieu, això és molt fort, que t'ho digui, no? I doncs, quin aspecte ha de tindre una pagesa? No sé, amb unes espardenyes o, no sé, amb un barret de palla? Doncs totes aquestes coses masclistes, que ens hi trobem ara encara bastant, doncs, bueno, és amb el que fem les dones del món rural, doncs, fer de pageses i també fer de dones. I fins a quin punt creieu que precisament com a dones pageses
formeu part d'aquest nou cicle, d'aquesta reactivació del país que promou Òmnium en actes com, com el... Doncs el que és la pagesia som imprescindibles, no? Com diuen, no? Hi ha una frase feta que és molt, molt trillada, no? Però diu, el metge necessites un cop cada equis, però bé, el pagès el necessites tres cops al dia. Doncs això, considero que Catalunya ha de tindre un futur, ha de ser un futur amb pagesos. Fa pocs dies a TV3 es va fer un reportatge, no? dels Alcarràs, no? Com els hi va, vosaltres mateixos, si ho vau poder veure. Només hi ha una solució, i la solució la tenim nosaltres com a consumidors. Vigileu què compreu i què deixeu de comprar. I això ho heu de tindre molt clar. Assegureu-vos que aquell producte és d'aquí i a qui li compreu. És que, en definitiva, els diners que vosaltres poseu a la caixa és un vot, no? És com si votéssiu vosaltres mateixos. I considero que Catalunya, si no té una agricultura de la forma que ha funcionat fins ara, com sempre ha sigut Catalunya, que sempre no hem funcionat amb grans empreses ni amb grans latifundis, no? Sempre hem tingut microempreses, doncs hem tingut micropagesos. Però els micropagesos el que fem és que netegem l'entorn, el tenim endreçat, no hi ha incendis, no? Que us recordi els últims incendis. Si no anem a cuidar amb tot això, hi haurà incendis molt més grans, hi haurà sequera més important i tindrem aquí, aquí al balcó del Mediterrani senglars passejant-se, vull dir, nosaltres mateixos. Activisme contra l'emergència climàtica, que és una d'altra d'aquelles qüestions que realment ens preocupen a tots. I activisme lingüístic, com dèiem en el cas de l'Aida, que no sé si ella, per la seva edat, per la seva joventut, per la teva feina, perquè et mous en el món de les xarxes socials, et sents una mica fora de joc, perquè trobes que cada cop realment, com diuen algunes estadístiques, l'ús del català entre la gent jove, entre la gent de la teva generació, va perdent pistonada. A veure, jo podríem dir que sí que em sento frustrada, però no com a jove, sinó com a català, no parlant, que no vol que la seva llengua desaparegui. O sigui, crec que aquesta és la meva preocupació fonamental. Òbviament, com a persona que des de les xarxes té una mica d'influència, vull pensar com a mínim, doncs també em preocupa i també intento fer certes coses, però també és veritat que els meus seguidors, ja ho he comentat una mica, no són precisament persones que no creguin que el català ha de seguir existint. No? A veure, sí que és veritat, per exemple, TikTok, que és una plataforma en què els vídeos circulen qui sap per on i a vegades arriben a persones que els agrada comentar Viva Espanya amb majúscules i moltes banderetes, però és un perfil de persones que no veu gaire sovint els meus vídeos i si els veu tampoc penso que els aconsegueixi fer pas canviar d'opinió. O sigui, si deixen el seu comentari així, és evident que no hi ha poca cosa a fer. Per tant, jo on intento incidir i on intento fer el meu activisme és en la gent que sí que creu que el català ha de seguir existint, però que potser es troba pel carrer una persona o va al supermercat i la caixera li parla en castellà i respon automàticament en castellà. És on, si aquesta persona creu que el català ha de seguir existint, aconseguim que també s'adoni que és important respondre-li a la caixera, si ets a Catalunya, en català. I que potser te'n dus una sorpresa i ella també t'acaba responent en català, que és una cosa que passa a vegades no, però tot i així, sigui com sigui, si tu respons en català gairebé sempre pots seguir parlant en català i no passa res. O sigui, una miqueta treballo els complexos aquests que tenim com a comunitat lingüística reprimida, que sempre notem que en una conversa, si hi ha una llengua que sobra és la nostra i no en castellà, que és normalment la llengua per la qual conviu el català. Aquest és el principal complex que tenim, lingüísticament parlant? El canviar de llengua fàcilment davant d'un interlocutor o fins i tot començar en castellà perquè penses que aquella persona no t'entendrà en català? És un dels complexos, però també en tenim d'altres. Per exemple, jo que sé, doncs, que no podem explicar codits en català perquè fa més gràcia si els expliques en castellà. Andalús, sí, pot ser. Si els expliques en andalús, i fan molta gràcia si els expliques en català. És que el català és molt seriós. O que, jo que sé, l'altre dia el Joan Joan va sortir a Zona Franca i va dir que estava una miqueta cansat que tot el cinema català sigui cinema d'autor. Que està molt bé el cinema d'autor, que està molt bé que guanyem molts premis, però també està bé que fem coses per entretindre el públic, perquè, no ho sé, potser ens interessa que els xavals de l'institut vulguin mirar les pel·lícules doblades al català, vulguin mirar pel·lícules en català, però potser no ho fan perquè
les pel·lícules que fem en català no són realment atractives per els xavals que van a l'institut, i per això al final els seus preferents acaben sent doncs, gent que parla en castellà, sigui per les pel·lícules, sigui perquè miren l'Ibai Llanos, jo que sé, l'Auronplay, gent que xerra en castellà a les xarxes, i al final el que tendeixen és a la imitació i a parlar com els que els sembla que són guais, i sembla que ara mateix el català no és guai. El guai, o sigui, el català és la llengua dels xavals que estudien i treuen bones notes, però per fi que ara mateix gasta el català a l'institut. O sigui que penso que això... No sé, jo intento parlar-ne i tot, però repeteixo, el meu punt de, o on intento jo incidir és en la gent que sí que creu que el català mereix sobreviure i té ganes de fer alguna cosa. No sé si volia dir alguna cosa, Esther. No, que amb això la puc canviar quan ets a la caixa, tiro una mica enrere el que sé. Sí. Ho trobo una falta d'educació no parlar en català amb una persona, i sobretot si té cara de forani. El tractem de ruc. Pot entendre el català perfectament, perquè li parlem en castellà, perquè ho entendrà més, no pas, parleu en català, no sigueu mal educats. Si és que al final, vull dir, per educació parlo en català, i ja està, si no en sap ja buscarem l'idioma, però el primer és el català. Quim, el tema de la llengua. O sigui, lligant-ho amb el que ha dit el Quim abans també, si volem que la gent forana, la gent que ha arribat aquí, se senti de la nostra comunitat lingüística, i al final penso que els catalans som en essència els que parlem català. És la meva manera de veure-ho, al final soc filòloga, suposo que també vinc condicionada per això, però penso que és important que els fem sentir part de la nostra comunitat parlant-los en català, perquè si ens hi adrecem en castellà i estem marcant que no formen part del nostre grup. O sigui que sí, hem de començar a normalitzar que una persona negra o una persona amb faccions orientals pot parlar català millor que nosaltres. Sí, t'anava a dir que precisament la llengua, no? Pal de paller ara mateix en la visió i la mirada i en l'activitat que promogueu des d'on, no? Sí, però deixa'm dir una cosa abans, no? Perquè... Digues el que vulguis. Ha sonat bonic, no? Hi ha una coincidència en un film, no? Entre tots, i que segurament, lògicament, t'envies aquí, no? Entre la gent que ens ha hagut d'escoltar. Però ella parlava, diu, jo salvo... En un moment donat em pregunto què passarà en aquesta terra, què passarà en casa meva, i aquesta voluntat de continuïtat, no? Crec que és una mica el que tenim tots plegats, que l'aire doncs l'expressa a través de la llengua, i crec que tots nosaltres també, o que el Genís ens explicava que hi arriba doncs, a través dels llibres que veu a casa seva. Bueno, jo crec que tots tenim una mica això, i precisament el Òmnium Cultural doncs, ha volgut o ha posat com a columna vertebral de la seva acció doncs, el foment, la defensa de la llengua catalana. El Genís ens recordava que els Premis Sant Jordi, és el 159. Clar, en aquell moment s'havia de defensar el català, o es podia defensar el català d'una determinada manera, que era a través de l'edició de llibres, a través de les classes de català que feia Òmnium Cultural, que potser tenen menys sentit doncs, perquè hi ha una escolarització en català, però el que és la defensa, estrictament, el que és la defensa de la llengua, depèn de tots nosaltres. I això és una cosa que crec que sí que ens hem de capficar molt. Perquè al final, jo vull la independència, però vull la independència en un estat que el català sigui la llengua pròpia, que el català sigui una llengua utilitzada. I això és una cosa que per mi és cabdal. I sense... Sembla que ho deia Fuster, no? La pàtria és la llengua. Jo comparteixo absolutament aquesta proclama, aquesta idea, no? Aleshores, per mi és important això, i és important el que estem fent d'Òmnium. Òmnium hem volgut d'alguna manera renovar o modernitzar aquelles accions que potser s'havien de fer als anys 60, 70, que potser han perdut una mica més de sentit, però que continuen sent la columna vertebral. On falla el català? En molts àmbits, no? Nosaltres per això vam fer unes jornades que treballàvem en quatre àmbits, l'àmbit del lleure, l'àmbit del treball, l'àmbit de l'escola, i l'àmbit audiovisual. L'audiovisual no hi entro molt perquè crec que ho ha explicat molt bé l'Aida. Ens hi juguem molt, aquí ens hi juguem les garrofes, perquè al final avui la informació que abans podia rebre en Genís a través dels llibres, o que rebíem nosaltres dels llibres de revistes, o fins i tot a l'inici de TV3, hi havia un canal, ara això està molt atomitzat. No? I els impactes que rebem a través de les xarxes en llengua anglesa o en llengua castellana són enormes. Llengües molt més fortes que la nostra,
a França pateixen exactament el mateix que estem fent aquest debat, a França també el tenen, perquè veuen doncs, l'entrada, no en aquest cas del castellà, però sí de l'anglès o principalment de l'anglès. Potser el castellà no se senten amenaçats, però nosaltres també estem en una situació complicada. Per això vam fer aquestes quatre jornades i vam decidir-nos a treballar. Per què? Doncs perquè sense les qualitats en català, sense una bona immersió lingüística, que s'ha demostrat que inicialment podia haver estat ben conduïda, en aquests moments té moltes mancances. Dono una dada que em va enviar la Rosa Maria, la teva amiga Rosa Maria, fa pocs dies, però a mi em va impressionar molt. La filla gran, dels adults. No, la Rosa Maria Codines. La Codines. Deia que sap que és inspectora, no? I em deia una cosa, perquè veiem la magnitud no, del drama. El mes de juliol de l'any passat, hi havia 12.000 persones que estaven en una atenció individualitzada perquè acaben d'arribar i no coneixen el català, 12.000. En 4 mesos, fins al mes d'octubre, els 12.000 van passar a 24.000. Pues tot. 24.000. Aquí hi ha, en part, el fenomen Ucraïna, molt bé, però no ho explica tot. El que vol dir és la quantitat de gent que arriba sense tenir cap coneixement i que tu els has de donar, lògicament, i és indiscutible, els hem de donar l'escolaritat. I això requereix uns esforços pels mestres, pels propis alumnes i uns esforços per part de l'administració tan i tan gran que jo crec que n'hem de ser molt conscients. Llavors, per nosaltres, com deia, és un tema importantíssim, també del món del treball. Hi ha molta gent d'una certa edat doncs, que es relaciona bàsicament amb la feina. Hi ha moltes feines que sentir el català és quasi un miracle. Que la gent pot parlar en català, però que en canvi els correus electrònics, les informacions dins de l'empresa es fan tot en castellà. En l'àmbit del lleure, en l'àmbit de l'esport, és importantíssim perquè també no podem assimilar, com deies tu, el català com una llengua, les classes de català, i això és una tortura, això no. És la diversió, és una llengua moderna, és una llengua de comunicació, és una cosa que hem de veure, que hem de fer veure en positiu. I aquests són els esforços que hem de fer. Nosaltres estem treballant en diferents àmbits, no? Des del vincles, que és una cosa més orientada doncs, a gent que acaba d'arribar, i els creem petites comunitats on puguin utilitzar la llengua catalana, sempre acompanyats per catalanoparlants, a persones doncs, no vingudes. El Parla, una història que neix a partir de la iniciativa que es va fer a la Generalitat de Catalunya, recordeu el projecte AINA, no? Això sembla una cosa menor, però és el futur. Perquè a través de la intel·ligència artificial arribarà un moment que nosaltres ens adreçarem a una màquina, en molts cotxes ja passa, tu penges un botó i et diu qui vol parlar? I has de dir el nom. Però tu qui hi haurà? Això hem d'aconseguir que pugui ser en català. Però tu passaràs això, a la nevera ho tindràs, a la rentadora ho tindràs. Si nosaltres no donem les veus, el parlen, això que estem desenvolupant des del parlen, que la gent doni les veus, perquè es pugui gravar, que es pugui registrar els diferents accents, els diferents parles, serà impossible que nosaltres puguem competir, puguem ser presents en un món tan important com és el que ens ve a sobre. I després, sobretot el tema de la cohesió, hem de tenir claríssim que, el que us deia abans, les 24.000 persones aquestes, nens, noves escolaritats que no tenen ni idea del català. És el futur. Quan deia que hem de créixer també, que hem de créixer en adeptes per la causa de la independència, vol dir aquestes persones. Els hem de fer veure que han de compartir amb nosaltres un projecte comú. I aquest projecte per nosaltres, pels catalans, principalment també és amb la llengua. Com t'integres tu doncs amb la llengua? I això és un missatge que havíem sentit, que hem sentit moltes vegades, però que l'hem de fer realitat. I en aquest sentit, una darrera cosa. D'aquí pocs dies ho feia la gent a l'activista, una gent que presentarà des de l'incultural, amb recomanacions, amb idees del que pot fer la gent, que podem fer tots nosaltres. No és cap heroïcitat, ho dèieu vosaltres ara. Simplement, quan entres en un comerç, quan entres a l'ascensor, et diu un bon dia. La gent ja et deu diferent. Ara mira, per cert, un aparcament per aquí. Estava a la plaça del mercat. Però aquí no m'ha entès. Un guàrdia urbana de Tarragona. I més que no m'ha entès que m'hi ha qüestions i el pàrquing ja m'hi ha costat. Llavors espectacular, però bueno. És igual, és una realitat, això està passant, no? Llavors, podem fer moltes coses,
podem fer nosaltres. Hem de ser exigents amb les administracions, hem de ser exigents amb el Departament d'Ensenyament, amb Cultura, amb el Govern del Generalitat, però hem de començar l'exigència per nosaltres mateixos. Perquè nosaltres, aquesta comunitat que nosaltres diem comunitat d'Òmnium, que ja no són els 200.000 socis, sinó que hi ha gent a qui podem arribar, que calculem que són 500.000, hem de posar-nos entre seia i seia que la nostra responsabilitat és molt gran i que podem fer moltes més coses de les que a vegades nosaltres mateixos som conscients. Genís, a partir de la petjada, de l'empretja que deixa Sant Tros, no?, dels fundadors d'Òmnium, que tant has estudiat, i lligant una mica algunes de les idees que han sortit aquí, quines lliçons podem extreure, no?, en aquesta etapa en què sembla que tornem a, no?, o que volem agafar embranzida? I com creus que tots nosaltres, tu, jo, l'Aida, l'Esther, el Quim i tots els que ens veuen, podem contribuir a aquesta etapa de construcció nacional? Mira, hi ha un fet molt important, que tot això és tan interessant que jo... Perdona, sempre has d'intervenir amb el... Sempre, sí. No, però és que, dona, és que em fan recordar de coses, n'hi ha tantes per explicar. Jo em sento molt privilegiat de poder estar amb aquesta gent aquí, perquè fan coses molt, la veritat és que fan coses molt, molt positives i a mi m'admira molt. Val? Però també m'agradaria destacar que en Sant Tros és un gran estratega, sobretot. Un gran estratega, un gran... És gairebé militar, això, eh? Era... Sí, sí, qui ha rigut? Us explico per tu. Jo anava descobrint la manera... Perquè és la manera d'afrontar el present que tenim ara, eh? Era un estratega que, repeteixo, sobre el franquisme, va aprendre molt bé un fet molt important, que és conèixer molt bé l'oponent. No parlo d'enemic, parlo d'oponent, perquè tot això és un problema que tenim amb el castellà. Val? Aleshores, ell què fa? És una cosa que a mi m'entusiasma, és preparar estratègies a molt llarg plaç, de manera que sigui el primer que pingui, perquè el que pica primer, pica dues vegades. Quan se'n va a Londres per visitar els distribuïdors del foll, perquè això als països anglosaxons es venia com mosquilles, es venia molt bé i tothom feia olor de foll. Als Estats Units, que sí, tothom... Ara provarem, per cert, vas a deixar-ho provar. Perquè és important, una cosa que vull explicar, que és l'essència de tot això i el que ens mou a nosaltres per dintre. En Sant Tros és una estratega, i us ho explicaré una. Quan ell anava a Londres per parlar amb els distribuïdors del Floyd, el que li interessava no era parlar amb els distribuïdors del Floyd, sinó preparar l'estratègia que hi havia al darrere del Floyd. I el que li interessa és anar-se'n a dinar amb l'editor que ha començat a publicar els llibres d'un autor que es deia Ian Fleming. L'Ian Fleming era l'autor del James Bond. I en Sant Tros, que havia comprat, això és molt important, que havia comprat l'editorial Proa, que malvivia exiliada a Perpinyà, ell i el xofer se n'havien anat personalment a Perpinyà a comprar l'editorial i portar-la cap a Barcelona, ha comprat l'editorial, l'ha reportat a Barcelona i a més n'ha comprat una altra en castellà, per poder publicar en castellà. Aquí comença l'estratègia. I se'n va a Londres. I a Londres, fent olor de Floyd, jo he de fer molt olor de Floyd, compra els drets per publicar el James Bond en català i també en castellà. I què fa? Arriba a l'avió, es veu que anava, l'avió es movia per tot arreu, però estava excitat amb els papers que li permetien publicar en les dues llengües. I què fa? Quan arriba a l'editorial a Proa, on per cert el director editorial era el Joan Oliver, era quart, imagina't, jo s'incendiava cada dia d'estratègies en llarg plaç, decideixen publicar primer els llibres en català del James Bond en unes edicions precioses, caríssimes, molt maques de quiosc, que van, allò es va començar a vendre molt fort. I les que feien en castellà, bueno, mira, era més o menys totes, era que es desfeien. No saps què passava, era curiós, però aquí fins en la versió en castellà del James Bond, quan la compraven, al cap de dos dies, coi, les pàgines s'esfollaven, es desfeien, queien, i en molts casos s'havien de llançar. Que
quines coses més estranyes que passen al món. I, en canvi, les catalanes pervivien. Bé, és una de les estratègies que seguien els autors. No per destruir llibres, sinó per, justament, rellençar, i aquests llibres de James Bond van rellençar la compra de llibres de quiosc a Catalunya en català. Tradueix allò que el Vincent Duguay en català, totes aquelles novel·les que el meu pare tenia col·leccionades allà. Però el més important no és això. El més important és que Proa, Òmnium, el Premi de les Lletres Catalanes, l'escola, la Català Escola, que també s'ho inventen en Triadú i ell, a la seu del SIC, a la Via Augusta, amb la gent d'Òmnium, tota una sèrie d'accions que van anar fent, que encara avui hi són, per cert, tot el que s'inventa en Sandrós, encara avui hi és. Però Òmnium, el Premi d'Honor, l'escola, jo tenia un nen de 3 anys i em torno a parlar en castellà. Esclar, poso el YouTube per buscar vídeos que li puguin agradar i tot em salta en castellà. O sigui, el contingut és tan bestial que tota estratègia és fluixa. Val? I ja acabo. Però justament l'estratègia ja per mi, agafant l'exemple de Sandrós de fa 60 anys, seria intervenir més en el món audiovisual? Bé, evidentment. Una de les coses que també ja promou Òmnium, no? Evidentment. Però l'altre sobretot és el sentit, l'altre sobretot és el que jo dic, l'espírit de castellà de Lluc. Tinc 2 minuts, perquè penso que és important, eh? O sigui, no som conscients del valor que té el català que parla aquesta noia. No som conscients de l'accent una mica enrasat que té l'Aida perquè la seva mare, que ara caic i aquí caic i aquí caic, que parlem així nosaltres de Manresa, faig això i faig allò. No som conscients de la naturalesa autèntica que té tot això, perquè els que treballaven pel FOI sabien, i això és molt important, és com ser l'Òmnium, no? Sabien que aquí al darrere hi havia molt més que un massatge per després de la feina. Sabien que això s'havia de vendre, sabien que això havia d'anar bé, i sabien que això es feia de manera artesanal. I sabien que això es fes bé i es vengués era primordial. Sense que això hagués anat bé, i el que us explicaré ara, això no hagués existit i probablement ara estaríem en un altre entorn. I un dia va passar un fet excepcional, que és que un noi de Castellà de Lluc, que a casa seva tenien una carnisseria, feien llonganisses, l'Eudald Oriol, que ja es va morir, es va enamorar a Barcelona d'una noia que es deia Marina Sandrós, que era la filla del germà petit dels Sandrosos, que era el tiet Emili, que és el que es va inventar això a la rebotiga de la barberia, d'una barberia que tenien a Barcelona, quan havien vingut de Valls. I la Marina, que diu, diumenge, estem convidats a dinar a casa, els Sandrós. I aquest noi de Castellà de Lluc, que no tenia ni una americana, diu, jo què faré a casa dels Sandrosos? Si jo només he fet llonganisses, se'n menjaran aquesta gent, que són gent molt rica i molt preparada i tots vesteixen molt bé i tal i qual. I es presenta al dinar amb la Marina i l'Eudald Oriol, pobret, tot cohibit, de Castellà de Lluc, fent llonganisses, d'allà, i el tiet Emili li diu, escolta, i què fas tu? A què et dediques tu? Perquè nosaltres fem el foll. Què fas tu? Jo faig llonganisses. Ah, fas llonganisses. I com les fas, aquestes llonganisses? No? Les faig amb un pic de pebre i una miqueta de sal i el porc, triant molt bé la carn, i aleshores fent la remenada, tal, puc aixecar. Acabàvem de trobar el senyor que durant més de 40 anys seguiria podent fer artesanalment el foie. La remenada en què de manera artesanal es feia aquest suquet. Ell que pensava que no tenia res, que s'arribava menysprear ell mateix perquè era de Castellà de Lluc i que a casa seva feien carns, feien llonganisses, va acabar sent el gran personatge que a la casa del foie va permetre seguir fent això de manera artesanal. I ho explicava amb una humilitat i amb una modèstia, amb la mateixa que nosaltres diem, ostres, i què farem, pobres de nosaltres? No, però si la clau és aquesta. Però el que més m'agrada no és això. El que més m'agrada és un venedor històric, també, del Floyd,
que va saber trobar en aquest producte o va fer esclatar a nivell comercial. Va ser el cap comercial, el senyor Urgell, que es deia Urgell Centrós, sense que tingués la seva veu al Centrós, que l'any 49 es va presentar a la fàbrica i li va dir: senyor Centrós, jo vull treballar. Què necessita? Va dir: dos trajes, a l'època es deia trajes, dos vestits d'home, calçotets, dos calçotets i dos parells de mitjons. No necessito res més. Aquest Urgell sabia que darrere del Floyd hi havia la recuperació de tot un batec intern de l'editorial Proa, del Premi Sant Jordi, tot això que el senyor estava fent aquí al darrere. I decideix convertir-se en el millor venedor de Floyd. I un dia troba la clau de volta. I un dia, mirant les vendes, diu: coi, està passant alguna cosa als països nòrdics que el Floyd s'està començant a vendre d'una manera excepcional. Què està passant? I parla amb en Centrós i li diu: però com és possible això? Com pot ser que aquesta olor, aquesta oloreta, avui m'he feitat fort, eh? Hòstia, com tinc això. L'has afectat tu. Perquè vingui res fort, eh? Val? Perquè això és el mateix que ens passa a nosaltres, i això és el mateix que ens passarà, i això és el mateix que ens passa a Òmnium, i per això som aquí. L'Urgell li va dir al Centrós: Centrós, aquesta olor, això que va tan bé per l'afeitat, què és el que els nòrdics tenen? Què és el que ells, quina aplicació hi han trobat que nosaltres no hem sabut veure? Per què es ven tant el Floyd allà? Què està passant? I el Centrós li va dir: demà te'n vas a Oslo. Demà te'n vas a Oslo i mires a veure què passa. I és el mateix que ens passa a nosaltres. Arriba a Oslo i el senyor Urgell truca al Centrós. I li diu: senyor Centrós, és que se'l veuen. Se'l veien. Perquè és boníssim. Parlo el de castellà de Lluc, i el de castellà, i el d'Eudald Oriols em diu: oh, esclar que se'l veuen. Els aranzels estaven molt, havien endurit moltíssim en aquests països nòrdics, l'alcohol estava gravat, i aquest era l'accés pacifíssim a l'alcohol. Jo li explico això que ens fa passar a l'Eudald Oriols i em diu: això de les avellanes és una bona idea. I l'Eudald em diu, que per cert, quan tot això m'ho explica l'Eudald, que ho feien de manera artesanal, aquí hi ha alcohol, hi ha jasmí, hi ha essència de rosa, em diu: oh, esclar que se'l bevien, perquè vostè sap com jo sabia quan això estava a punt? Dic: no ho sé. Jo, perquè on t'estava, i deia: coi, aquí m'hi falta una mica de llimona. Aquí m'hi falta una mica d'allò. Vols provar? És molt bo. És una punta del dit? No. Ah, carai. Sí, és bo, jo no sé què. Prova, jo no sé què. Digue'm si lliga amb la barana. Sempre parlem una cosa. No, bueno, és poc, clar. És el mentolà de Vibroso. És el mentolà de Vibroso. Va, escolta, què vull explicar amb això? Vull explicar que ens coneixem poc, però tenim a dintre una força comarcal, una autenticitat que és increïble, i que ve de pagès, i que ve de la llengua, i que ve de l'essència de les coses. I això ho tenim, i això no ho té tothom. I això no ho té tothom. I la història que ens precedeix és absolutament potent, és potentíssima, plena de personatges. Escolta'm, l'altre gran empresari de l'època era el Carulla, la Becrem. Jo encara faig servir els pomitos aquests. O
allò t'arriba amb un arròs. Allò t'arriba, i a l'època el cuixerra t'arreglava un caldo per sopar tots la casa. O sigui, aquesta essència de castellà de Buc, que jo te'n dic, és el que ens empeny com a país. O sigui, els parlars, les maneres de dir, aquí en diuen auberges, els preses, a Flix. A marcar la palebra, no? A la palebra de l'Ebre. Presa, és. Presa. Cap a l'Ebre, cap a l'Ebre, sí. És una cosa, és un tipus, és una manera de fer una autenticitat que veu molt d'aquesta història. Veu molt d'aquesta història. Saps quan s'adonen que això funciona? Quan hi comença a haver socis que no saben qui són. De sobte, tots aquests els centros, els candidats, però ostres, hi ha gent de Terrassa, que Terrassa va ser la primera seu d'Òmnium, que va començar, perquè Terrassa té una força impressionant, de gent que es començava a muntar un carro que rebia, sobre el qual vibrava una sensibilitat molt especial que cohesionava, que és el que tu dius. I a vegades potser pensem malament, a vegades potser ens trenquem molt el cap amb estratègia i a vegades cal ser nosaltres mateixos i tirar per la ballana. Per què? O sigui, tu per què estàs aquí? Coi, perquè la ballana no hi ha. És el millor del món. És aquest l'espírit. És aquest l'espírit. És aquest l'espírit. Coi, vaig anar l'altre dia a Ikea i em vaig haver de menjar tot el suec que hi ha escrit de l'Ikea. És que els tenen grossos. És molt bo això. O sigui, esclar, i per què? Per què? Perquè no tenen complexa. És únicament d'altre... Doncs traiem-nos els complexes, m'ha dit. Digues. És el que ella diu. Parla-li català. Parla-li català. I, per exemple, naltros, amb el tema de pagès, jo quan era jovenet i anava al col·legi, se n'entraien de mi i ens deien la pagesa. Com una cosa meixant, no? Com una cosa... I sí, soc pagesa, i per això sempre ho poso a les xarxes. Som pagesos, soc pagesa. Però és que és el que he dit abans. Ser pagès és un orgull, no tothom és pagès. I te n'has de sentir igual, que ens hem de sentir orgullosos doncs, de parlar el català, és la nostra llengua. A les meves filles, que són adolescents, a l'institut, parlen sempre en castellà. A mi no em sap greu que parli en castellà, perquè aprenen un idioma, en definitiva no em molesta. Però jo els hi faig entendre. Penseu que els únics que parlem el català som els catalans. Penseu que cada llengua que desapareix, desapareix una forma d'entendre el món, una forma d'entendre les coses. I els sempre els faig aquesta reflexió. Penseu que nosaltres tenim formes de dir coses en català que no es diuen en un altre idioma. I que aquestes idees, si no parlem nosaltres en català, es perdran. I les veus que fan, bueno, sí. Segur que els hi queda. Això els hi ha de quedar. Jo quan era petita, a la seva edat, la televisió era gairebé tota en castellà, només hi havia TV3 en català, però l'avantatge que jo tenia a l'època aquesta és que les meves amigues totes parlaven en català. Ara, el desavantatge que tenen les meves filles és que elles veuen molt castellà, anglès també, que no m'importa. Tampoc m'importa el castellà, avui al final el castellà és una llengua, no em molesta a mi. Però després amb les amigues, tot i que són amigues catalanoparlants, quan hi ha una que parla en castellà, no, canvien totes. I és això que no entenc. Com no he fet entendre jo a les meves filles que han de parlar el català. La gran ara ja comença a ser una mica més grandeta, ja li dona una mica més, ja, ara ja sempre parla en català, i els he fet entendre això, que el català és un vehicle, i és un vehicle per integrar la gent, per molta cara negra que tinguis, no vol dir que no sabés parlar el català. Per mi, aquell noi ara de TV3 que fa aquell programa de poesia que jo me'l quedo, o sigui, el Luceno, i m'agrada molt, no? Aquest noi amb un accent d'allà dalt de Banyoles que no s'aguanta. Doncs ja està. No hem de tindre cap complex. És això, sí, és això. Fora complexes, i em van. Per fer això últim, per anar acabant. Jo voldria afegir també amb tot això que sí que és veritat que potser ara els adolescents parlen especialment castellà, també penso que perquè els referents s'han convertit fonamentalment en castellà, però justament
no recordo quan va ser, la setmana passada, és que ja no tinc clar quin dia passa, a vegades em fa la sensació que han passat 3 setmanes, no he passat una. Vaig estar fent entrevistes al carrer preguntant a la gent que em trobava com veien el futur del català i em vaig trobar gent que em deia que a la universitat el català està prou millor. I realment penso que és veritat que a mesura que ens anem fent grans i això me n'he adonat fent pràctiques a l'institut i tal, que primer d'ESO, segon d'ESO, tercer d'ESO, predomina el castellà d'una forma abismal, però arribes a quart i ja comences a sentir català. I cap a batxillerat ja hi ha més català. O sigui, penso que també és una cosa generacional perquè potser els referents sí que els tenim per persones una mica més grans i per això arribes a la universitat i aquí sembla que alguna cosa però bueno, estem fent perquè sembla que sí que és una llengua més necessària. Si tu mires així, dius, ah, doncs mira, encara se salva el català, perquè sí que hi ha una fase en què una mena de túnel castellà que travessen els xavals, però després surten i troben el català. Però això a mi també em preocupa, perquè durant aquest túnel hi ha molta convivència amb el castellà i el català s'amaga de castellanismes. I això fa que la nostra llengua cada vegada s'assembli més al castellà i que sigui un potencial dialecte del castellà en el futur si seguim en aquesta línia. Perquè al cap i a la fi cada vegada tenim més tenica, se m'ha caigut, m'ha estonat i coses així que fan patir una mica. Aleshores, jo des de les meves xarxes sí que és veritat que intento incidir en la necessitat de fer servir la llengua, però no només volem quantitat, també volem qualitat. Penso que no ens podem oblidar, perquè són dues potes fonamentals perquè això tiri endavant. Per això també dedico molts vídeos al que jo n'he dit castellanismes prohibits. Paraules que funcionen perfectament en català, que no cal que ens entenem de les coses, ens podem assabentar i no passa res, i podem adonar-nos de les coses en lloc d'adonar-nos en compte, etcètera, etcètera. Doncs no sé, ja que parlàvem de l'activisme i de treure'ns els complexos, doncs podem parlar en català també sense castellanismes, i també sona natural, i també sona natural dit de suadora en lloc de suadera, etcètera. Escolta, i una curiositat, quina és l'eina, la xarxa principal, tu creus ara? A veure, en el jovent posa-li entre 10 i 16 anys, no, entre 10 i 20 anys, jo diria que ara som fonamentalment en TikTok, que és una xarxa molt frenètica, tu entres i és superviciosa perquè hi ha un ritme molt ràpid, entres i van sortint els vídeos sense que els demanis i la majoria són aquí. A Instagram potser hi ha gent una miqueta més gran, de fet jo soc fonamentalment a Instagram i el meu perfil, o sigui, el perfil dels meus seguidors es mou entre els 18 i els 35 anys, és on tinc la majoria de seguidors, tot i que n'hi tinc de totes les edats en realitat. Per això, la gent jove és a TikTok i per tant s'hi ha de buscar un forat. I també, no hi estic tan posada, però existeix Twitch, que és una miqueta la tele, però sense filtres, perquè no hi ha productors, és la gent que es grava des de casa seva en directe i transmet el que vol. I això, jo penso que en aquests llocs hem de fer-li un forat del català, que ja ho estem fent. I també, i aquí som, donen un missatge esperançador, i jo trobo que sobretot des de la pandèmia, la pandèmia va passar una cosa, quan estàvem tots en quarantena a casa, i és que la gent produïa contingut per passar-s'ho bé, no per ganes de tindre seguidors. Però una miqueta els era igual si el seu vídeo el veien 20 persones que eren els seus contactes propers o el veien 10.000 persones perquè casualment el vídeo es feia viral. I com que els era igual si arribaven a molta o poca gent, ho feien amb la llengua que se sentien més còmodes. Per això va sortir molta gent fent vídeos en català perquè ho feien per passar-s'ho bé i prou. I en aquell moment ens vam adonar que els vídeos en català funcionaven perquè es feien virals, perquè la gent arribava a milers de visualitzacions i de m'agrades i de seguidors parlant en català. I aleshores d'aquí també el català va començar a guanyar prestigi dins de TikTok sobretot i van aparèixer creadors de contingut en castellà, que fan normalment el seu contingut en castellà, fent alguns TikToks, alguns vídeos en català, perquè com que era una llengua que es gastava una mica i feia així gràcia, doncs va començar a parlar plena de castellanismes. És veritat que el català de TikTok fa patir per tema qualitat, però la presència sembla que hi és i que la gent s'atreveix a fer vídeos en català. O sigui que en aquest sentit la Covid ens ha fet patir a tots, però el català potser que li hem fet un petit favor. Com a mínim en aquest sentit. Un missatge esperançador. Ja està molt bé. Quim, acabem amb tu d'alguna manera aquest acte. Un missatge que puguis llançar, no? Des de la Junta Nacional d'Òmnium. De fet, ja ens has explicat una mica per on passa aquesta fase que voleu encetar. De fet, ja encetem amb aquest i altres actes per tot el país, però
amb quin missatge ens, ens hem de quedar? Un missatge d'esperança, no? Jo crec que aquí tots quatre, cadascú, sent conscients de les adversitats, no? No cal dir la gent del camp, no? Els pagesos, i són, no? Els que ja tenen la llengua del dia a dia, jo crec que tots nosaltres compartim aquestes adversitats, però hi ha una evidència, no? Nosaltres en aquests darrers 300 anys teníem tot el món per desaparèixer com a nació, tots. Haguéssim desaparegut doncs, perquè ens han imposat les llengües, ens han abolit les institucions. No cal que ho recordi, faig un repàs a tot el que ha passat en els darrers, des del 1714. Però malgrat tot, el país persisteix, el país continua sent viu, no? I això és gràcies a qui? Doncs gràcies a la gent. Jo crec que això ho hem de prendre. Per què s'ha fet possible l'1 d'octubre? Gràcies a la gent. Llavors, siguem conscients de la força que tenim, siguem conscients que quan estem determinats, quan estem segurs, quan anem en aquest esperit que deia en Genís, no? Aquell esperit sendrós, no? Nosaltres no estem vençuts. Nosaltres, escolta, potser passem un mal moment, però una altra victòria. Anem a guanyar, perquè al final ho aconseguirem. I jo crec que al final el que hem de fer consciència és això. Podem viure en el cicle que, pel nostre alliberament nacional, viurem moments més bons i més dolents. Però no podem abandonar aquesta lluita. El país no l'ha abandonat mai. I per tant, hem de continuar sentint, hem de continuar lluitant, caminant, avançant, i jo crec que finalment arribarem a fer realitat allò que tant anhelem i allò que desitgem, la llibertat, la plena llibertat, la llibertat del nostre país i ser un país normal entre les diferents nacions del món. I això és el que us voldria traslladar avui. Sobretot, esperança, molta força i molt benvingut. Genís, la veritat és que ha estat un plaer conduir aquest acte. Hi havia molt guió i moltes preguntes, però ja veieu que després ha anat molt bé. Moltes gràcies especialment al Quim Forn per venir des de Barcelona per traslladar-nos des de la Junta Nacional d'Òmnium aquest missatge. I ara podríem saludar fins i tot i aplaudir la Rosa Maria Rovira. No, és que com que s'havia parlat de tu... Perdó, eh? No, és que dic, té un acte que es deia 325 anys a l'escola, que es diu l'Esplanada. Sí, i no hi podia votar. No podia. Maria, has estat present. Has estat present perquè s'ha parlat de tu. Genís, com estàs? Fantàstic, sí. Com vas, Maria? Un moment. Perfecte. Aquest és un moment còmic, que ja deia. No, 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 és això. És això. El país és així. Una cosa, a mi m'ho he trobat una persona que m'ha dit, diu, Rosa Maria, estic preparat. Quan feu el xiulet, vinc. Per tant, el fet d'un xiulet... Sí, escolta'm una cosa, que ve amb el xiulet. Escolta'm una cosa, Rosa Maria, saps? L'altra vegada. T'ho dic per tu d'això de l'Avellana. Sí. Saps què va passar? Jo me'n vaig anar de Tarragona amb un oli. Clar, de casa teva. Aquest oli va anar a Barcelona. Sí. Jo explicava, aquest oli és d'una cooperativa que s'ha fet a casa teva, saps? Com a Garrigues. De les Garrigues. El millor oli del món, Genís. Una setmana justa. Sí. Tothom qui venia a casa, jo vaig fer una mà de pa tomàquet tremendo, sí. I explicava que tothom s'enamorava d'allò. Dic, escolta'm, sí. Aquest oli que hi ha aquí, jo esperava, el posava i evidentment resulta perquè el producte era bo. Sí. El producte era boníssim. I m'he recordat de tu i de l'oli. Si voleu part de l'acte, ara que la Maria podríem part de l'acte, avui això ens l'hem begut, eh? Com aquell dia, sí. Ha estat un plaer compartir.
fer l'acte amb tots vosaltres, fins i tot amb la Rosa Maria, que ha arribat justament al final de l'acte. I moltes gràcies, com dèiem, als quatre convidats que han participat en aquest acte d'Òmnium, que vol arribar a tot el país amb clau positiva, amb missatge positiu, per encetar aquesta nova etapa. Així que especialment el Quim Fort, com dèiem, com a membre de la Junta Nacional d'Òmnium, i a tots vosaltres moltes gràcies, felicitats, un aplaudiment per ells.